Divendres 31, les festes s'acosten a les urbanitzacions. A partir de les 11 de la nit, discomòbil a la urbanització Vista Calderona. Dissabte 1 d'agost se celebra el sopar solidari a benefici de l'Associació contra el Càncer. Tot seguit, actuació amb els Jaguars, que estan celebrant els 50 anys del grup, i el grup Los Rockeros. Per a diumenge 2 d'agost, parc aquàtic de matí de 10 a 2 i de vesprada de 5 a 7. De nit a les 10 i mitja, cinema al parc amb la pel·lícula El abuelo que saltó por la ventana y se largó. Divendres dia 7, festa a les urbanitzacions amb discomòbil. Se celebrarà a l'IES La Vereda a les 11. Dissabte 8, se farà la presentació de les festeres de la Mare de Déu del Rosari. Serà a les 10 i mitja al Parc Municipal. Diumenge dia 9, sopar dels majors. Serà a les 9 i mitja a la coberta del mercat. En acabar, ball amb l'orquestra Vèrtice i l'humorista El Tío Blas. Dimecres 12 d'agost és el Dia Internacional de la Joventut. El parc que celebrarà la Festa de l'Aigua. Començarà a les 4 i estarà amenitzada per una discomòbil. A partir de les 10, sopar jove al parc i Festa de la Movida. Dijous 13, Festa a l'urbanització Rascanya amb discomòbil a partir de les 11 de la nit. Divendres 14, a les 11 i mitja, Nit de Rock al parc. Actuarà el grup de Ribarroja, Batxoqueta Rock, i el grup de Pussol, Mox. Dissabte 15 oferirà una vetllada de pop nacional dels 80 i 90. Començarà a les 11 i mitja. Diumenge 16 és l'últim dia de festes. De 10 a 2 i de 5 a 7 hi haurà parc aquàtic per als xiquets. A les 10 i mitja de la nit, al parc, podran veure la pel·lícula Perdiendo el Norte.